El Col·legi Diocesà Fra Joan Ballester comprèn les etapes d'infantil des de 0 anys, primari i ESO. És un centre amb una identitat pròpia, una escola de poble inclosa dins el teixit social de campus, on col·labora en els diferents actes culturals i educatius, així com en diferents institucions del municipi. Un centre compromès amb l'acció social, tal com mostra la campanya de donació de sang, la cursa solidària i el projecte intergeneracional, entre d'altres. Una escola implicada en l'entorn i amb la cura del medi marí, que du a terme accions mediambientals. Des de ben petits començam a conèixer el món amb els diferents espais d'aprenentatge, sortides i jornades esportives, tant al centre del municipi com vora la mar, amb activitats nàutiques. Aprenem a programar amb Scratch, treballar les diverses competències, com la competència digital mitjançant el projecte Espiral, a més de facilitar el pas de primària a secundària. Aprenem matemàtiques amb EMAT, un programa de matemàtiques competencials i manipulatives, i fem ciències amb Science Bits, un mètode basat en la investigació i la comprensió. Treballar amb la llengua anglesa durant totes les etapes, essent possible cursar el batxillerat dual des de segon d'ESO. A Fra Joan Ballester comptam amb un claustre implicat, que està en formació constant per donar sortida a les necessitats educatives del moment, on els alumnes et senten recolzats, estimats i protagonistes del seu aprenentatge. Ens agrada comptar amb la participació de les famílies en les activitats escolars per poder remar junts cap a la millor educació possible dels nostres infants. Fra Joan Ballester, un centre familiar, arrelat al seu entorn i en constant moviment.